Molt bona tarda, animals. Avui som dilluns, dia 7 de gener, i estic eufòric. Estic eufòric perquè avui estem arribant a uns números espectaculars. Mireu, avui és dilluns i per tant toca secció de l'objectiu, que em despisto amb tants números. Per aquells que no ho sapigueu, la secció de l'objectiu és una secció on perseguim aconseguir quelcom que afavoreixi a molta gent, a una comunitat. En aquest cas, volem afavorir a la comunitat de gent que genera contingut en català a la plataforma de Twitch i, per tant, de rebot, a la gent que busca contingut en català a la plataforma de Twitch. Què és el que estem fent? Doncs hem engegat una petició que podreu trobar a l'enllaç per votar-la a la descripció d'aquest vídeo, per tal d'aconseguir que Twitch incorpori el català com a idioma seleccionable tant per la gent que genera contingut com per la gent que cerca contingut. D'aquesta manera aconseguim que el contingut en català sigui fàcilment localitzable i, per tant, que aquells que generen contingut tinguin la recompensa del seu esforç, perquè sempre agrada que hi hagi un cert nombre de visualitzacions, una mica d'interacció, etc. I així ningú defallirà i tindrem bon contingut en català a la plataforma de Twitch. Dit això, que avui m'he enrotllat massa. A veure, què perseguíem la setmana passada? La setmana passada teníem un gran objectiu, que era que els mitjans de comunicació digitals parlessin d'aquesta proposta. I què és el que hem aconseguit? Doncs mireu, deixeu-me canviar de pantalla i ho veureu. Mireu, per exemple, Racó Català va publicar una notícia sobre l'entrevista que s'havia fet al Tecnològic, i per tant, déu-n'hi-do el ressò que se'n va fer. Què més tenim? Alerta Jocs. Doncs Alerta Jocs també ha parlat de tota aquesta campanya i tot el que estem fent. Per on continuem? Doncs pel Diari de Tarragona. Aquest no el tenia preparat, es veu, oi? On es comenta que s'inicia la campanya. Què més tenim? Doncs tenim des de Manacor, rellevant.cat, que també parla d'aquesta nova campanya. I per acabar vam descobrir, gràcies a una piulada aleatòria, que no sé com vaig descobrir, que a Reddit també s'estava movent tot aquest tema, cosa que vaig aprofitar per contestar, animar la gent a com volgués, etc. I amb això, què hem aconseguit? Doncs hem aconseguit el següent. Us en recordeu de la xifra que teníem la setmana passada de vots? Jo sí, eren 444 vots. I sabeu quants en tenim ara mateix? Doncs ni més ni menys que 881. Pràcticament hem doblat el nombre de vots. I això què significa? Doncs això significa el següent. A veure si us ho puc ensenyar. Mireu, avui m'ho ha dit un company que també fa streamings a través de la comunitat de Catalunya PSN, i mireu, Hot Ideas, ok? És on estem ara. On està la nostra? La segona més hot, és a dir, la segona més potent ara mateix. Top, si anem a top, què hi tenim? Doncs aquí tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, la vuitena dels tops. Per tant, la cosa pinta molt bé. Però tot i això cal continuar. Cal continuar perquè si no continuem fent aquest impuls a la campanya, no crec que la cosa arribi a un port. Per tant, com més continuem en el Top Ideas i en el Hot, més important serà. No sé ben bé quan Twitch revisa totes les peticions i les canvia d'estat, perquè hi ha un moment en què se les revisen i et diuen si ha estat acceptada, si no, si està en revisió, si està planificada, si la faran, etc. Però bé, està clar que la cosa va molt bé. I a més, deixeu-me que us digui, abans de revisar el microobjectiu que teníem la setmana passada, què m'ha passat avui? Doncs avui han tornat a passar els Reis i he rebut un correu. He rebut un correu on se'm convida a parlar d'aquesta proposta, d'aquesta petició, en una ràdio nacional, quan dic nacional vull dir de Catalunya, que ha estat sempre en primera posició, fins no fa ben gaire, de les ràdios més escoltades, i que ara mateix ocupa la segona posició. No sé si això us dona una pista, però el fet és que dijous aniré a gravar en directe en aquesta emissora de ràdio
i a parlar d'aquesta petició. Per tant, espero que això faci que aquests 888 vots es converteixin com a mínim en 666 vots. Borrot, 1.666 vots. Dit això, aquesta era la notícia, el boom que tenia, que havia comentat a la gent del canal de Telegram de Gaming.cat. Espero que us hagi agradat i que no em digueu ara que això no n'hi havia per tant. Dit això, el microobjectiu que teníem per aquesta setmana era el següent. Deixeu-me que us ensenyi. Nosaltres teníem un objectiu que era trobar una etiqueta, un hashtag per utilitzar a Twitter i a qualsevol xarxa social perquè identifiqui aquesta proposta. Aleshores, vaig demanar que a través dels comentaris em féssiu propostes i les votaríem. I això és el que tenim. Mireu. En Manu R ens va fer la proposta de Catalan Love Twitch. Jo vaig fer algunes propostes perquè la gent s'animés, però no les tindré en compte. Després, en Mironet ens va dir que també votava per Catalan Love Twitch, en Joan Esteve i Garcia deia un més 1, per tant que també li agradava. Després teníem en Tita Freda, que també té un canal, en Mironet també, per cert, on també apostava per al Catalan Love Twitch. I aquí teníem en DVD, un canal que us recomano també, molt interessant, a veure si es torna a animar, però ha estat durant un any fent directes cada dia, a part de tots els altres streamings que ens comentava que ell utilitza Twitch i en català, per separat, o YouTube i en català. I finalment teníem en Joan Man77, un recent subscriptor, que ens comentava Twitch-cat, Twitch-cat, Twitch-en-cat o cat-Twitch. Aquest joc de paraules està prou bé. Aleshores, està clar, no? Està clar que el guanyador ha estat aquest d'aquí. Mireu, aquest d'aquí. Catalan Love Twitch. Que hi ha un tema que no tinc clar. No sé si hauria de ser Catalan Loves Twitch o ja és correcte Catalan Love Twitch. Però mira, com que ha guanyat aquest, m'és igual si és correcte o incorrecte. La majoria ha decidit que el hashtag serà Catalan Love Twitch. Per tant, ara tots els piulets que feu sobre aquesta campanya, si us plau, utilitzeu el hashtag Catalan Love Twitch. Evidentment, també hi podeu sumar Twitch i en català, que jo també els faig servir aquests. Dit això, aquí s'acaba l'objectiu d'avui i toca plantejar l'objectiu per aquesta setmana que acabem de començar. I quin serà? Doncs aquesta setmana que acabem de començar, el que tinc plantejat és fer arribar aquesta proposta a usuaris molt potents de Twitter perquè això encara s'amplifiqui més i arribem aquests 1.666 vots que he comentat abans. Per tant, per continuar ajudant els que ja ho heu fet, doncs ja ho sabeu, compartiu aquest vídeo, compartiu la llista de reproducció, dieu-me si us agrada o no us agrada el que estic fent. S'accepten propostes de microobjectius setmanals, per tant, estic obert a qualsevol cosa. Només cal que ho proposeu als comentaris. Però, sobretot, compartiu i feu que tota aquella gent que coneixeu vingui, voti i ens doni els 3 punts. I ara sí, ja m'ha quedat aquí i només recordar-vos que demà tindrem un Parlem de i a la nit el directe via Twitch on juguem cooperativament de Life is Strange Before the Storm. I ara sí, adeu-siau!